I Catalunya quedarà fora de la Unió Europea? No. Catalunya ja forma part de la Unió Europea i, per tant, continuarà exactament igual. Això està establert en les tractats internacionals. Això és el que la pròpia Unió Europea diu. Això és el que està dient respecte a Escòcia i, per tant, aquesta és una amenaça espanyola que no té cap fonament. Catalunya continuarà en la Unió Europea mentre Catalunya vulgui ser membre de la Unió Europea, perquè ja n'és membre i els catalans ja són membres de la Unió Europea.